dins la tenebra i escoltat el jurament aquell del rumiatge de les ànimes. No han acomplert la seva paraula, han decebut cels i inferns, han deplorat els antics però han fet com els antics. I les cambres on resplendia la joia en el secret les tenen. Era possible l'esperança, però no sabien que era feina de tants. Ara s'avisen entre el néixer i el morir i també es menteixen, dient-se: «Ei, escolta, has sentit la nova veu de la veritat del vent? Saps ja la realitat del que creu la terra?» El món es perd trista i dolçament per saber de la transformació imparable. Amb la gana igualitària dels rigors farem durant 1000 anys el somni torçat d'un desconegut. Però la corba del no se sap, un sílex de llum obre el ritme d'una altra fantasia que comença